que sigueu príncep i princesa. El yin i el yang. El foc i la passió. Marit i muller. De totes les aventures i desventures, és potser la que ara us explicaré la que em va deixar més embadalit. Ara ja fa una mica més de 32 anys. En el cor de Barcelona naixia un petit marrec, un petit xef que perseguia un gran somni. Un cuiner anomenat Oriol. No gaire lluny d'allí, i aproximadament per la mateixa època, naixia una petita donzella a terres mataronines, prop de la sorra, la platja i les onades, que s'adonava que dins seu creixia un gran neguit. Un flash que no la deixava dormir. Avui estem aquí a Arbúcies per celebrar l'amor de l'Helena i de l'Uri. I per celebrar-ho, què millor que la companyia d'amics i familiars. És de les persones que te gusta tener cerca, perquè te hace sentir muy bien. Jo estic convençut que té ajuda des d'allà dalt. Els astres van alinear-se i confluïren diferents probabilitats aleatòries que van fer que s'unissin en un mateix lloc diferents casualitats. Des d'aleshores, les nits d'estiu compartides amb els amics, les disbauxes i els sentiments comencen a confirmar el que avui estem a punt de ratificar. Jo crec que ha arribat el moment de començar a fer realitat els seus somnis. Helena i Oriol, testimonis d'excepció, convidats d'honor i tots aquells que per un motiu o un altre, avui us trobeu aquí reunits al voltant d'aquest gran somni. Alceu-vos per gaudir d'aquest màgic moment. Ni en el mejor restaurante del mundo podría hacerte sentir lo que vas a vivir hoy.